L'Esport dedica la portada a Piqué i a la roda de premsa que va oferir ahir a Bangkok. En destaquen tres ítems: la dificultat per fitxar un central, la continuïtat de Cesc i l'arribada de Tata Martino. En l'apartat dedicat al Madrid titulen "Guerra Cristiano Mou". És el creuament de declaracions entre l'estrella blanca i l'actual tècnic del Chelsea. Dos temes de portada a Mundo Deportivo. El principal al centre és que Barça i David Luiz estarien negociant a Londres les condicions contractuals del jugador. A la part superior diuen que Messi apadrina Neymar. L'argentí estaria ajudant el brasiler en la integració amb l'equip. En les pàgines dedicades al futbol formatiu, Oriol Domènech informa que el juvenil blaugrana ha arrencat el curs sense el golejador de l'equip, el davanter Sergio Buenacasa, que ha causat baixa del club per raons de disciplina. El Nou li dedica la portada a Roser Tarragó, campiona del món de waterpolo a Barcelona, per la falta de suport institucional que ha rebut després que la jugadora, que lluïa una estelada en el seu compte de Twitter, hagi patit una campanya d'insult a les xarxes socials. A les pàgines de futbol internacional repassen les despeses estivals dels clubs de futbol i ressalten que ni Arsenal ni Manchester United han fet cap operació d'entitat. A l'Ara, Toni Padilla ens ofereix un reportatge sobre els interessos econòmics que mouen els equips europeus a fer gires per Àsia, com la que està fent el Barça enguany. Al País, volem un futbol net. És el titular de la roda de premsa que van oferir ahir al Girona, el Consejo Superior de Deportes i la Liga de Futbol Professional sobre la compra-venda de partits. La policia estaria investigant 4 partits de primera divisió i 5 de segona de la temporada passada. A Xile, el diari generalista La Segunda explica que Alexis Sánchez intervé en la crisi de Tocopilla. La ciutat natal del Xile va ser molt perjudicada per un terratrèmol i l'exigència del davanter ja ha generat les primeres reaccions.